Estem a les 9 creus. La història realment és un error, la història de les 9 creus. Us podeu pensar que s'han posat per persones mortes, per fer un... No sé, sempre al cap d'un dels cims hi ha creus, no? Però en realitat ve d'una qüestió homofònica. 9 creus, 9 creus, 9 creus, 9 creus, 9 creus, 9 creus, 9 creus. És 9 creus, no 9 creus. Es van equivocar a l'hora de posar les 9 creus. Mireu, hi va haver 2 nois que van fer una juguesca a veure qui arribava primer aquí dalt, a aquest cim. Estaven baix a Núria i van decidir venir per 2 camins diferents. Hi havia molta boira i tots dos, quan van arribar a dalt, com que hi havia tanta boira, no es veien, i quan es van tocar així les palpentes, l'un li va dir a l'altre: «Ei, que jo hi he arribat abans!» I l'altre va dir: «No, hi he arribat jo!» «No ho creus?» I van començar: «No ho creus, no ho creus?» I es van començar a enfadar, es van enrabiar de tal manera que van treure un ganivet cada un i es van fumar 9 punyalades. I per això es diu de les 9 creus. El tema és que han posat 9 creus per les 9 punyalades, però no perquè sigui de les 9 creus en relació a qualsevol altre tema, sinó perquè quan van arribar aquí dalt a buscar-los encara n'hi havia un que deia: «No ho creus, no ho creus, no ho creus». No, no ho creus, home. El castellano ja és encima. Ala, ja, vinga! Si la dic més grossa, ja! Ai, senyor! Dios, que...